Hola, bones, som l'Edgar i l'Albert, cello i violí. L'any que ve estarem impartint classes a la Moderna, a l'Escola de Música Moderna de Girona. I doncs us animem a totes i a tots que vingueu a fer música amb nosaltres a l'aula de cor de fregada de la Moderna. Us esperem. Ens veiem el curs que ve. Adeu! Hola, bones, som l'Albert... Soc jo, l'Albert. I a fer música amb nosaltres, que segur que ens ho passarem bé. I estarem l'any que ve impartint classes, ja no sé què he dit. Us esperem. Ens veiem el curs que ve. Adeu! Adeu!